La investigació i innovació sanitària és crucial. Per això, Fisabio, a través del Departament de Salut de Gandia i l'Hospital de la Pedrera, el campus de Gandia de la UPB i FAES Safor, et conviden a participar en nous projectes col·laboratius en el marc del programa de cooperació Safor Salut. Si tens una idea de projecte o repte relacionat amb l'àmbit sanitari, entra en www.saforsalut.es i comunica les teues idees de projecte. T'ajudem a aconseguir els teus reptes. Safor Salut, fomentant la cooperació en investigació i innovació entre el teixit industrial, tecnològic i sanitari.